Bé, em dic Jordi Camproví, tinc el terreny aquí al costat del Camí del Crist Treballador i els meus records aquí són d'infància. Vull dir, jo venia amb els pares, amb amics, veníem. De petit teníem una petita, perquè el terreny mai s'ha pogut construir, però teníem una petita caseta com per eines i allà hi teníem les coses que ens podien donar quan veníem una certa comoditat. També hi havia un foc a terra, vull dir, teníem les 4 coses que necessitàvem per vindre a fer una mica de pícnic amb els amics i la veritat és que ens ho passàvem molt bé i era un lloc estupendo. Bé, la zona durant aquests anys, els últims anys ha quedat una mica més deixada del que estava, però vull dir, realment no ha evolucionat massa, perquè com que no s'ha pogut fer tampoc gran cosa, quan jo tinc record, tot el tema dels nuclis ja existia, vull dir, llavors, i tot el més ha quedat una mica parat, no? Sant Cugat ha fet una transformació absolutament impressionant com a ciutat, no? Això és evidentíssim, ha crescut moltíssim, vull dir, i és un terme municipal enorme, vull dir, el terme municipal més gran de Catalunya. Vull dir, i sens dubte això ha tingut influència en que es pogués fer tot aquest creixement d'una manera força ordenada. Bé, nosaltres ja des que tenim el terreny que estàvem pensant en què algun dia es pogués urbanitzar poc o molt, si no concretament el terreny, que es pogués fer. Jo recordo unes reunions que havíem fet a casa d'una parella municipal quan jo tenia 15 anys, o sigui, ja fa molts anys, i ja parlaven de fer unes compensacions, de dir, escolti, segurament a vostè el terreny aquest que té li tocarà zona verda, però llavors es podria fer una compensació, i jo tenia 15 anys, o sigui que això fa 45 anys. I llavors, ja si anem més cap a l'actualitat, tot el tema ve de l'any 98, des de l'any 98 que es van començar a presentar els PAUs i tot això, que evidentment això ha quedat molt parat i evidentment tots comptàvem que s'hi pogués fer alguna cosa. Bé, jo crec que deixant urbanitzar una part d'aquest sector es podria donar serveis i urbanitzar d'una manera deguda als nuclis, fer la connexió dels nuclis amb el poble, també fer-ho amb tota una part que realment té poc valor ecològic, vull dir, llavors tot això crec que ajudaria a solucionar el problema. El que passa és que fins ara l'Ajuntament, a part de fer o no fer, és que sempre s'ha negat a parlar amb els propietaris, sempre s'han negat a dir res, i és molt sorprenent perquè realment jo crec que com a Ajuntament, aquest Ajuntament i qualsevol Ajuntament, el que li interessa és fer un desenvolupament urbanístic ordenat del poble i solucionar els problemes, i ara mateix aquí tenen un problema. No, jo crec que aquesta seria una de les millors solucions possibles. Tot es pot parlar, vull dir, però jo crec que aquesta seria una magnífica solució. Vull dir, realment tota la part on la gent podria gaudir, on la gent està gaudint actualment, podria continuar fent-se absolutament tot el que es fa, això no afectaria absolutament en res, i llavors es podria, de tot aquest 20% es podria dir, aquí sí, allà no, o es podria discutir els termes exactes de l'urbanització, vull dir, aquest 20% on s'hauria de situar, quines parts podrien quedar afectades, quines parts no, però tot això seria qüestió de parlar-ho. Seria important de dir que aquests terrenys, temps enrere, havien pagat IBI, inclús, amb la qual cosa era un terreny urbà, era un terreny que es considerava urbà. Després va passar a urbanitzar la no programable,
Vull dir, i després, clar, bueno, tota la situació ha anat canviant, però ha anat canviant una mica a cop de pito, per entendre'ns, no? O sigui, no ha anat canviant perquè s'hagi parlat de res amb ningú, no ha anat canviant perquè s'hagi solucionat cap problema, no ha anat canviant perquè s'hagi intentat doncs, fer una urbanització ordenada del sector, ha anat canviant simplement perquè l'Ajuntament ha volgut, no? I quan se li han plantejat solucions, doncs no ha volgut fer-ho. Hem de dir que els propietaris tampoc tenim, jo personalment, però altres propietaris que he parlat, tampoc tenim cap problema amb que si l'Ajuntament vol conservar això. Però realment el que és evident és que hi ha un tema de drets dels propietaris, hi ha un tema de dret de propietat, hi ha un tema de compensació de drets, hi ha un tema de que, evidentment, doncs, bueno, això val uns diners, no? Això l'Ajuntament hauria de compensar els propietaris, doncs, si fos el cas que finalment es decidís no fer-hi res i deixar-ho com està, encara que crec que la solució d'urbanitzar una part seria potser la millor.